I arriba un moment certament important per als castellers de Barcelona, una de les colles més veteranes del país i que per primera vegada intentaran incorporar-se al selecte grup de colles de nou. Un grup que aquest any s'ha vist incrementat ja per una colla, per als Xivers de Tarragona, i aquesta podria ser la segona. El 4 és un castell que els castellers de Barcelona tenen molt dominat. Han fet moltíssims de 4 de 8, lògicament. I si l'agafen bé, doncs és un castell que evidentment tenim possibilitats, no? 16 ja n'han descarregat aquesta temporada. Sí, sí. I sempre, totes les temporades han anat fent molt, sovintejant molt aquest castell, no? Una colla, a més, que també ja és veterana, no massa, però veterana a fer folres. De les antigues. No, deia fer folres. Perdó. Aquesta temporada ha descarregat ja el 2 de 8, només una vegada, però creuen que tenen el 4 de 9 i avui és el moment, perquè de diades no en queden ja aquesta temporada. Quin final de temporada, eh? Sí, sí. És espectacular. A tots nivells, Jo el veig un pèl obert. I ells me sembla que també. Sí, el que passa és que un castell en folre sempre acaba anant obert, no? Veurem si el donen per bo. Amb els quarts col·locats és el moment de decidir. Sembla que sí, almenys els 15 ja estan al damunt del folre decidits a pujar. Sí, I aquí veiem els terços parlant entre ells. Han dit que sí, tiren amunt. Intent, doncs, de 4 de 9 en folre dels castellers de Barcelona. Aquí tenim el pis de 15, que ja està col·locat, i aquí els peus dels sisens, que comencen a pujar ara. Tenen bé de mida. Quan es fa un castell d'aquestes característiques, en aquesta primera ocasió hi ha una concentració com a molt especial, no? A partir d'ara que col·loquin els sisens ja s'obrirà un món nou, perquè els assajos tampoc havien tirat més amunt. I ara veurem què passa amb sisens col·locats i a l'hora d'entrar tot el pom de dalt. Aquí ja s'ha de començar a notar el folre que treballi i que no deixi bellugar els terços, no? Que els travi bé. Aparentment se'l veu ben compactat. Ja potser algun membre del folre que està movent peus. Hi ha un terç que està un pèl... Ja ha tingut una rebrincada important. Sí, de moment. Hi ha un terç que se'n va cap a un cantó. De moment els dosos col·locats i el castell el poden... Ui, s'haurà de defensar força. Dosos col·locats. Ha anat potser una mica lent. Ara rapidesa. S'ha sentat bastant. Sí, sí. El tenen per carregar, sí. Tant de bo que no tinguin un ensurt. Com ha passat abans. A punt. Ai, que ja passa, que ja el tenen. Sí, senyor! 4 de 9 en folre, carregat pels castellers de Barcelona, que caurà. Sí. Però molt bé. Doncs ja tenim una altra colla de nou. Ja tenim una altra colla de nou a Catalunya. I aquesta castellera seria difícil saber si plora de l'emoció o de la caiguda. No ha estat una caiguda dolenta, ha estat una caiguda molt prevista, doncs, eh? Tampoc han anat a defensar allò fins a les últimes conseqüències del castell. Un castell d'aquests, la primera vegada que el tires, de la mateixa manera que he dit que hi havia una concentració especial, també hi ha uns nervis especials, no? Que moltes vegades fan... I potser quan es carregues són traïdors. Et deixes anar una mica. Sí, jo tampoc crec que et deixis anar, però vull dir que una mica la sensació, doncs, suposo que és diferent, no? Aquí veiem la caiguda. Realment, fins a l'hora de carregar-se s'ha hagut de treballar, però hi ha hagut moments en què el castell s'ha vist perillar, s'ha sentat, i un cop ha fet l'aleta, aquí veurem la geneta, s'ha desfigurat bastant i no s'ha pogut defensar. I a partir d'aquí ja ha estat el moment, sí. Aquí veiem l'entrada de l'enxaneta. És un quint, diria jo, que perd postura del tot. Sí, però ja per baix es comença a desfigurar. Es tanca molt també de dalt a sisens. I aquí veiem l'alegria dels castellers de Barcelona. Se'l mereixien, eh? Una nova colla de nou al país.